Mi carpeta de trabajo pesa poco y está ordenada, como está ordenada mi casa y mi mesa, porque todo ya es de medida humana, de la máxima medida humana. Medida humana és el títol de l'últim poemari que Rosa Maria Alberdi ha presentat a València. Alberdi és infermera i psicòloga, professora a la Facultat d'Infermeria i exdiputada a les Illes Balears. La política és una desmesura. La gent es creu que sexo, drogues i rock and roll i no responsabilitat, insomni, feina, ferotge, estrès, nervis, treball sense parar. I llavors eh, quan vaig tornar a la universitat me'n vaig donar que en realitat havia tornat com a una mesura humana. Membres del Consell València de Cultura han sigut els encarregats de presentar la seva obra. La medicina tradicionalment, d'entre hipòcrates fins ara, ha estat sempre unida molt a l'humanisme, perquè precisament consisteix en això, parla dels metges, els infermers, tots els que estan al costat del, del malalt o de la persona. No? Així, l'escriptura es transforma en un bàlsam per a poder suportar els moments més difícils. La literatura, la poesia, és obrir una puerta a poder expressar tot aquello que uno siente. Hi ha molts moments de la vida bien por felicitat o bien por mucha tristesa o dolor, que uno necesita expresarlas, escribirlas o leerlas. I a través de la poesia és com esta professional de la sanitat arriba al cor de qui obri les seues pàgines.